El teu repte és formar-te per un futur professional de qualitat? Vols aprendre una professió avalada pels millors del sector en un projecte de centre innovador recolzat per les millors empreses? De la branca sanitària t'oferim 9 cicles formatius diferents, on et podràs formar per donar serveis assistencials o bé per treballar en el món de la investigació, la recerca i el diagnòstic. En el món de l'edificació t'atansem a la rehabilitació, a la decoració i al disseny de projectes amb el millor software. Si t'agrada l'estètica, la perruqueria i l'estilisme, tenim les millors instal·lacions perquè puguis aprendre les tècniques més actuals per cuidar la imatge personal. Podràs fer pràctiques a les millors empreses, amb la possibilitat de fer-les dual o a l'estranger. Les nostres titulacions t'obren les portes al món laboral i a la universitat. Nosaltres hi posem el coneixement, les instal·lacions, els professionals i l'experiència. I tu, la il·lusió. Vine al Torre Vicenç!